Imagina això, envies una mostra de saliva a un laboratori d'anàlisi d'ADN i en qüestió de setmanes et revelen el lloc d'origen dels teus avantpassats. En base al teu ADN ets 100% europeu, o tens un 14% del nord d'Àfrica, un 24% del centre d'Europa, un 28% de britànic i un 3% de sicilià. Ho diu la ciència, i gairebé sembla màgia, oi? No. Més aviat és màrqueting. M'explico. En un dels primers vídeos del canal ja vaig insinuar que des del punt de vista de la genealogia aquest tipus d'anàlisis o de resultats no m'acaben de fer el pes, perquè quan es parla de genealogia genètica o d'un test d'ADN, el que li ve al cap a molta gent normalment és això. Un mapa amb unes àrees més o menys definides, una llista de països i uns percentatges que teòricament ens diuen d'on eren els avantpassats i, per tant, on es situen els nostres orígens. De fet, és possible que hagueu vist algun vídeo d'algun reality o un youtuber. També pot ser que en algun moment us hagueu creuat amb anuncis del tipus amb una mostra de saliva i per un mòdic preu et revelem els orígens dels teus avantpassats. O bé, descobreix d'on prové la teva família amb una senzilla prova d'ADN. O pitjor encara, descobreix qui ets realment amb el teu ADN. Però fins a quin punt són fiables aquestes proves d'ADN? I si ho són, quina informació ens poden donar realment? És cert que una prova d'ADN et pot revelar l'origen dels teus avantpassats? I amb quina precisió? Doncs justament perquè crec que una anàlisi d'ADN és una eina molt interessant i pot ser molt útil en una investigació genealògica, soc bastant escèptic pel que fa a aquests resultats en concret. Encara que les empreses que es dediquen a aquest tipus de productes són el que fan servir com a ganxo i com a reclam publicitari. I per això tenia ganes de fer aquest vídeo, encara que s'escapi una mica de la genealogia. A grans trets, aquestes proves tenen dos tipus de limitacions fonamentals. La primera és de concepte i, per extensió, té a veure amb com es tracten les dades. I, per altra banda, a la pròpia naturalesa de l'ADN, és a dir, com es transmet el material genètic al llarg de les generacions. Comencem veient com funcionen aquests tests. Bàsicament, l'ADN és una cadena que conté codificada la informació que qualsevol organisme, en aquest cas els humans, necessita pel seu correcte funcionament. I, de fet, per una mateixa espècie, l'ADN és exactament idèntic en tots els individus. En el cas dels humans, el 99,9% de l'ADN és exactament el mateix. Així que els laboratoris analitzen punts concrets de la cadena, el que anomenem marcadors, que presenten una certa variabilitat que són representatius d'aquesta petitíssima part que ens diferencia els uns dels altres. Un cop tenen aquesta informació, uns 700.000 marcadors aproximadament, es comparen amb els diferents grups de població de referència. I aquí comencen els problemes. Si volguéssim saber l'origen del nostre ADN, és a dir, l'origen dels nostres avantpassats, compararíem aquestes dades amb l'ADN de persones que van viure fa, 300, 500, 700 anys? En primer lloc, on posem el límit? En qualsevol cas, no tenim accés a ADN d'humans de fa 500 anys. Així que els laboratoris comparen el nostre ADN amb grups de població actuals que viuen en aquests diferents indrets. És a dir, que assumeixen que aquestes persones que viuen a dia d'avui en aquests llocs són representatius de les persones que hi vivien fa 300, 500 o 700 anys. I això va relacionat amb un altre problema, que és com definim un grup de població. Idealment es tractaria d'un grup de gent que podem situar en un mateix espai geogràfic i que comparteixen entre ells unes característiques concretes que alhora els diferencien dels altres grups. I això a nivell cultural pot ser fàcil o relativament fàcil, però a nivell genètic no ho és. No vull entrar-hi molt a fons perquè la genètica de poblacions és un tema que se m'escapa bastant, però m'he estat llegint aquest llibre del professor Costas Camporakis de la Universitat de Ginebra, que acaba de sortir fa pocs mesos, i pel que sembla ser, la realitat és que no hi ha una frontera clara entre els diferents grups de població a nivell genètic, sinó que hi ha una certa continuïtat, ja sigui per veïnatge o bé per diferents corrents migratoris al llarg de la història recent. I tampoc hi ha una correspondència clara entre genètica i un grup ètnic, una ètnia, tal com l'entenem des del punt de vista social, històric, lingüístic, etc. I si ja és problemàtic parlar d'un ADN català o escocès o grec, encara té menys sentit des del punt de vista dels estats-nació actuals. Les fronteres polítiques, com bé sabem, han anat evolucionant al llarg de la història, separant grups humans consolidats i agrupant en una mateixa entitat política grups de població que no tenen res a veure. Per tant, encara té menys sentit parlar d'un ADN espanyol o italià o francès.
A més, no tots els grups de referència que s'utilitzen en aquests models matemàtics són igualment representatius. Pel motiu que sigui, els grups de referència de poblacions europees solen tenir més mostres, més individus que els representin que grups de població, posem per cas, de l'Àfrica. En qualsevol cas, el que hem de tenir en compte és que aquests laboratoris utilitzen un model matemàtic que calcula el grau de similitud del nostre ADN o d'una part del nostre ADN amb el d'uns grups de població i formats per individus actuals. I això ho hem de tenir molt clar a l'hora d'interpretar el nostre resultat. Per tant, és normal que segons el laboratori a una mateixa persona li donin resultats diferents, ja que ni utilitzen el mateix model matemàtic ni utilitzen els mateixos grups de referència. Us posaré un exemple perquè es vegi tot això. En el test d'ADN que em vaig fer a Family Tree DNA l'any 2017, els resultats del My Origins eren aquests: 46% ibèric, 42% de centre europeu i un 12% del sud d'Europa, és a dir, Grècia i Itàlia. Amb l'actualització a la versió 3, el percentatge d'ibèric m'ha pujat del 46 al 56%. M'ha aparegut un 6% de britànic i traces d'hongarès, tot i que ja m'avisa que pot ser fals. I amb les dades en brut de Family Tree DNA me les vaig descarregar i les vaig carregar al meu compte de MyHeritage. Allà l'estimació ètnica que em dona és d'un 58% d'ibèric, centrat sobretot en el nord-est de la península, és a dir, a Catalunya, un 38% europeu nord-occidental i traces d'italià i orient mitjà. Ja ho veieu, partint exactament de les mateixes dades, tenim resultats força diferents. També em vaig fer un test d'ADN a 23andMe, en aquest cas no vaig penjar les dades, sinó que em vaig haver de tornar a enviar saliva. Tinc la boca seca, mar. I en aquest cas el mètode que fan servir és força diferent i els resultats són un 86% d'ibèric, un 14% d'europeu nord-occidental i una traça de Xipre. Si rasquem els detalls, veiem que aquest 85% d'ibèric es concentra a Catalunya, mentre que no detecta similituds amb d'altres regions de la península. El resultat d'europeu nord-occidental també és molt genèric i no especifica la regió en concret. Així doncs, tenim 3 laboratoris diferents, 3 resultats diferents. Abans de parlar de quin és el millor, veiem la segona gran limitació d'aquest tipus de proves. I té a veure amb com es transmet l'ADN dels nostres avantpassats cap a nosaltres. Ja hem vist en altres vídeos del canal que rebem un 50% de l'ADN de cadascun dels nostres pares. Això vol dir que tant el pare com la mare ens transmeten un 50% del seu ADN. Però passa que aquesta meitat és aleatòria, així que la part que rebem de l'avi o de l'àvia no és la meitat de la meitat, un 25%, sinó que aquest valor varia entre un 20 i un 30% aproximadament. Aquesta diferència s'accentua a cada generació que passa. Si l'avi ens havia de transmetre un 25%, el besavi un 12,5%, però la realitat és que l'ADN que ens pot transmetre un besavi varia entre un 7 i un 20% aproximadament. Això significa que hi ha avantpassats o línies familiars que estan sobrerepresentades o infrarepresentades al nostre ADN. Sí, genèticament ens assemblem més a uns avantpassats que a uns altres. I de fet, a mesura que retrocedim generacions, hi ha avantpassats que simplement no es reflecteixen al nostre ADN. Per exemple, dels avantpassats de la 9ª generació només ens ha arribat fragments d'ADN de la meitat d'ells. Tant és així que alguns autors afirmen que tenim 2 arbres familiars, el genealògic i el genètic. I què passa si els meus pares han tingut més fills a part de mi? Doncs que els meus germans també hauran rebut la meitat de l'ADN del meu pare i la meitat de l'ADN de la meva mare. Però són meitats diferents. Així, mentre que els nostres arbres genealògics són forçosament idèntics, perquè tenim el mateix pare i tenim la mateixa mare, els nostres arbres genètics poden ser força diferents. I això, naturalment, es reflecteix en aquesta suposada estimació ètnica. Us ho ensenyo. Per motius que explicaré en un altre vídeo, vaig demanar als meus germans si es voldrien fer una prova d'ADN. No us vull marejar amb números amunt i avall, però fixeu-vos, per exemple, que en el meu 2% d'italià, en el cas del meu germà es converteix en un 11%, i en la meva germana és inexistent. Si mirem a MyHeritage també veiem diferències significatives. Un 1,4% d'italià en el meu cas, un 25% en el meu germà, un 17% en la meva germana. No té cap sentit. On vull anar a parar amb tot això? Doncs bàsicament a la idea central del vídeo, i és que malgrat ens donin una falsa sensació de ser precisos,
Aquests resultats, aquests percentatges s'han d'agafar molt amb pinces des d'un punt de vista genealògic o fins i tot considerar-los poc més que una curiositat. I ara sí, anem a veure quin resultat és el bo, quin s'acosta més a la realitat. Aviam, la realitat és que les últimes 8 o 9 generacions, la major part dels meus avantpassats els puc situar a Catalunya, concretament al Prepirineu i al Pla de Barcelona. Tinc una besàvia que era de la Ribagorça, un besavi que era de Seròs, però bàsicament tots es troben a Catalunya i per tant un 40% de centre europeu, un 80% d'ibèric. La veritat és que tampoc em diuen res, no m'aporten absolutament res. Com a molt, una estimació ètnica d'aquest tipus em podria donar pistes si no sabés absolutament res dels meus avantpassats més recents, si no sabés res del meu pare o no sabés res d'una de les àvies o besavis, però cap prova d'ADN em dirà exactament ni com es deien els meus avantpassats, ni on van néixer, ni quin dia van néixer, ni a quin poble van néixer. Insisteixo, les proves d'ADN poden ser molt útils en genealogia, però per trobar persones amb qui tenim avantpassats en comú i compartir-hi informació. Però per molt que millorin els models matemàtics, per molt que millorin les seves bases de dades, cap prova d'ADN ens donarà com a resultat el nostre arbre genealògic. Això ho haurem d'anar construint pas a pas. Per no dir també, i contestant a alguns eslògans publicitaris, que la meva identitat no són només els meus avantpassats. Però bé, això ja són figues d'un altre paner. El que vinc a dir és que no hi ha una via ràpida per descobrir qui eren i d'on eren els nostres avantpassats. Si ho voleu saber, haureu d'agafar paper i boli i començar a investigar. És més lent, però us asseguro que és molt més gratificant. I si no sabeu per on començar, us deixo amb aquest vídeo introductori a la genealogia. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i fins aviat!